Ara soc en Víctor, tinc 24 anys. Faig de voluntari a Fondarella. Som les mineres d'aquí de Fondarella i un dia a la porta ens va entrar en Víctor que ens va dir que ens venia a ajudar per anar a l'Aventudes. I la veritat és que vam demanar si ens podia venir més perquè és un nano supertrempat, superpolit, educat i molt puntual. I estem encantats amb ell. La veritat és que estem enamorades d'ell.